Hola, bon dia. Anem a presentar, en aquest cas, l'experiència al Gindar. Està basada en un estudi encarregat per la Comissió Europea en el qual s'estudiava el dret a l'habitatge i la prevenció del sensellarisme. El que hem volgut fer és convertir els resultats, en aquest cas, d'aquest informe en una experiència gamificada, de tal forma que els alumnes es poden ficar en la pell de les persones sense llar i veure la seva experiència i també en el paper de les entitats públiques i privades perquè vean les diferents incidències que hi ha a l'hora de donar les ajudes. I al final de l'activitat hi ha una petita reflexió en la qual els alumnes i el dinamitzador poden parlar sobre les conseqüències i les sensacions que han tingut a l'hora de treballar aquesta experiència. El producte final és aquesta capsa en la qual ens trobem tot el material necessari per posar en marxa aquesta experiència. Tenim la guia per a que qui s'encarregui de dinamitzar pugui conèixer quins són la manera de funcionar i les diferents fases en les que funciona aquesta experiència, aquesta activitat. I el que tenim és el material per poder dividir entre els participants. Està pensat per un grup d'uns 25 o més alumnes de 14 en endavant, en el qual una part fa de personatges. Tot això són gent que pot estar en la frontera de quedar-se sense llar, amb les seves característiques particulars. Les entitats públiques i privades que han d'intentar gestionar o repartir els recursos i diferents recursos i diferents esdeveniments que fan que la dinàmica vagi evolucionant. La idea és que es produeixi una interacció entre els uns i els altres per intentar arribar a aquesta conclusió o a aquest debat final en el qual els propis alumnes arriben a les seves conclusions. Tota la informació sobre aquesta experiència la teniu a la plana web gindar.cat i està tant disponible en català, en castellà i en anglès.